La vida, ¿sabéis por qué no la apreciamos? ¿Alguien tiene una respuesta a esto? La vida, ¿por qué no la apreciamos? Perquè ens l'han regalat. No per fer por, no voldria que quan sortiu d'aquí, mirar-vos evidentment, sortíssiu espantats. Està clar que la cadira de rodes no és una bona cosa i ara us explicaré el que hauríeu de fer per no acabar com jo, evidentment. Jo tenia la meva feina, tenia la meva família, uns projectes de futur i aleshores per una mala decisió en un moment determinat, un segon em va fotre la vida a la merda i em va deixar amb la cadira de rodes. Bé, aleshores, us explico una mica l'accident que vaig tenir. Al principi anava jo amb la furgoneta aquesta que us he comentat, que després veureu que jo havia anat a Camp Nord, i la carretera de Ros de Figueres, una recta bastant llarga, una curva una mica més endavant, el mes de gener de l'any 93. Intermitent a l'esquerra i em poso a adelantar els tres cotxes. Quan anava per meitat de l'adalantament em surt un camió una mica més endavant de la curva, evidentment, i, hòstia, allò tothom coneixem les limitacions que té el nostre vehicle i si accelerava i adelantava el que em quedava no em donava temps. Si frenava i deixava passar el que havia adelantat tampoc em donava temps i només em quedaven dues opcions, o cop de volant a la dreta i tirar el que jo estava adelantant i fer-lo malbé i no tenia cap culpa, evidentment, o cop de volant a l'esquerra, sortia de la carretera i aviam què passava. Bé, evidentment, la segona opció, cop de volant a l'esquerra, sortir de la carretera, vaig a parar al mig del camp, amb tanta bona sort que no em passa res. No em passa res, l'únic que al voler treure la furgoneta de la terra, on hi havia al mig del camp, no em sortia perquè em patinava les rodes. Què faig? Me'n vaig a empuriavar-me amb un taller, a demanar que vingués una grua per treure la furgoneta i aquell senyor em diu vés-te'n cap allà que ara ve la grua. Evidentment, recordo, el mes de gener, a les 7 de la tarda, tarda nit, esperant que vingués la grua per dir-li que aquí està la furgoneta meva i tal. Venia un altre senyor del mateix recorregut, de Roses cap a Figueres, i la curva aquella, en vez d'agafar-la com la tenia que agafar pel carril que li correspon, o sigui, entre el mig de les dues ratlles sense trepitjar l'arcent, doncs com que anava a 100-120, per no reduir, no apretar el fre i tal, doncs no redueixo, em menjo una mica a l'arcent i no em poleix el cotxe i no passa. Però aquell dia jo estava allà i a partir d'aquí em foto bastant. I tot el que jo us he explicat abans, si karate, que si policia, que si Camp que si submarinisme, footing, bicicleta i tal, a mi m'ho s'ha acabat tot això. 18 mesos d'hospital amb una tetraplègia. Tetraplègia és una lesió medular, que ara us l'explico, i a partir d'aquest segon ja tota la vida ja condemnat a cadira de rodes. Teniu en compte que amb un accident, o no et passa res, o pots deixar la pell a la carretera, i entre tot això hi ha un banc en el qual et pot passar qualsevol cosa. Amb un accident ningú pot escollir el mal que es vol fer, sinó que et fas el que et fas. Jo n'havia tingut altres accidents, no havia passat mai res fins aquí. D'acord?
una lesió medular. La lesió medular, doncs, ara aquí tenim llum, per què? Perquè hi ha un interruptor. Aquest interruptor, a l'engegar-lo, passa la corrent pel fil i arriba la corrent a la bombilla. D'acord? Si ara tallem aquest fil pel cantó que vulgueu, què passa? Que en el moment que encenem l'interruptor, quan arriba la corrent fins on està el fil tallat, a partir d'allà cap al final, cap a la llum, no s'encendrà la llum, correcte? Tot això ho sabeu, no? Doncs això equival exactament al cos humà. El meu cap, el meu cervell, representaria l'interruptor. La meva columna vertebral, que per el que passa a la mèdula és on surten tots els nervis per actuar en els muscles i tenir sensibilitat, tenir mobilitat i això, aleshores passaria la corrent, que és qualsevol de vosaltres, que són funcionals, i us bellugueu i feu les coses sistemàticament. D'acord? Bé, en el moment que tens la lesió medular, allà on t'ha fotut el cop, d'allà en avall, tot això et queda inutilitzat. La meva és una lesió bastant alta, que és una C6-7, vol dir que des del pit en avall jo no tinc ni motricitat ni sensibilitat. Per això heu vist ara que jo les meves mans no són funcionals. Heu vist com he posat les ulleres, heu vist com he tingut que agafar, com tinc que agafar els papers, com he tingut que obrir això, perquè les meves mans no són funcionals, no tinc musculatura, pràcticament, etc. D'acord? O què penseu quan veieu una persona amb cadira de rodes? Digues. Sí senyor. És una putada no poder caminar. Però bueno, ara vull anar una mica més lluny. Ojalà només fos no poder caminar. Comencem per un dia al matí. Tu aquest matí per anar al col·legi? M'he llevat, he anat al lavabo, Molt bé. m'he vestit, Sí? m'he fet l'esmorzar, Molt bé. la mochilla Perfecte. i m'he anat a l'escola. És el que normalment fa tothom, no? Sí. Doncs molt bé, doncs ara jo us explico el que he tingut que fer aquest matí per poder estar aquí avui. Doncs bé, aquest matí jo, per poder estar avui aquí, no m'he llevat. M'han tingut que llevar. Per què? Perquè degut a la meva lesió, al no tenir força muscular, jo necessito una persona que cada dia em llevi del llit. Vol dir que anteriorment, quan m'havia anat a dormir, també he precisat d'aquesta persona perquè em posi al llit. Per què? Perquè jo no tinc força per sortir de la cadira i posar-me al llit per mi sol ni per llevar-me. Tot això ho ha de fer la meva senyora, perquè jo ara tinc una senyora que és la meva dona actualment, que fa 15 anys que està amb mi, m'està aguantant, perquè això té tema, perquè aquesta persona no té un dia de descans, ni un dia, perquè jo la meva necessitat les tinc que cobrir cada dia, això està claríssim. Doncs aquesta persona, la meva dona, cada dia del món m'ha de posar al llit, m'ha d'agafar amb una grua amb uns arnès, sabeu el que és un arnès, una braga, perquè clar, jo peso 90 quilos, la meva dona pesa de pesar 65 o 6. Llavors la diferència, no? I traginar aquí el mòmio no veieu, no? 90 quilos en canal. Aleshores m'ha d'agafar amb una grua i automàticament m'ha de posar al llit. Això anem a dormir, no? Aleshores m'ha de despullar. Per què? Perquè jo tampoc em puc desvestir. Ja ho vist, si no puc ni agafar pràcticament res. Com em trec? Com em puc treure jo el jersei? O com em puc treure jo els pantalons o els calçotets? No puc fer-ho. O la sabata. Bé? Doncs aquesta senyora, la meva dona, m'ha de despullar. M'ha de posar al llit, m'ha de tapar, perquè jo tampoc puc agafar els llençols ni les mates, m'ha de tapar, i automàticament, vull dir, ajeu-me. I l'endemà al matí, quan ella té ganes de llevar-se, evidentment, perquè a vegades posa el despertador i diu, bueno, m'hi tiro 5 minuts més, doncs tira-t'hi. Potser jo hagués llevat una hora abans, però bueno, com que tinc la seva dependència, doncs em llevo quan ella es vol llevar. O me'n vaig a dormir quan ella té son. Si té son a les 9 del vespre, diu, nen, anem a dormir, o jo com una canalla, que em puc anar a la
la gamma, si no, què? La persona que anem en cadira de rodes està clar que també tenim unes necessitats fisiològiques que fer igual que qualsevol de nosaltres, com per exemple pot ser evacuar i miccionar. Deixar i cagar, no ho he entès? Sí? Vale. Bé, com ho fem això? Doncs bé, per evacuar, com que el sistema digestiu continua funcionant igual, però va més lent, perquè hi ha mobilitat, hi ha complicitats i tal, a partir de l'accident has de prendre uns fàrmacs ja de per vida, en el qual aquests fàrmacs són els que t'activen el sistema digestiu i tal, i cada 2 dies et toca evacuar, anar al bate. De quina manera? Doncs aquesta senyora m'ha de donar la volta al llit una mica, perquè jo tampoc puc girar-me al llit, perquè no tinc força, ni tinc motricitat. M'ha de posar els supositoris. Els ha de posar perquè jo tampoc els puc agafar i posar-me. I automàticament agafa una cadira davant, que és com aquesta, el que passa és que té una U i et queda el cul a l'aire. I et posa en el bany, i allà esperar a evacuar. Quan ha passat una hora i, per exemple, no has evacuat perquè tampoc tens complicitat, ni tens força per apretar, ni tens sensibilitat, jo no sé si estic ple, estic buit. Aleshores, quina problemàtica hi ha? Perquè quan ha passat una hora si n'he fet res, la meva dona, bomboar, evidentment, m'ha de fotre els dits al cul per treure-me a terra. Així de clar. Aleshores et dutxa i automàticament ja quan t'ha dutxat et posa al llit, et vesteix, torna a agafar la grua per posar-me en aquesta cadira. Bé, a vegades quan ja estic vestit i posat en aquesta cadira, amb el moviment ha quedat algun reste i com que no te'n dones compte per tu mateix, he tornat a embrutar. Al tornar a embrutar s'ha de començar una altra vegada de nou, evidentment, havent embrutat tots els pantalons, calçotets i tal. Això és una acció que passa alguna vegada que una altra, com també podria passar que jo puc tenir diarrea. Com qualsevol de vosaltres ja estan aquí i estan-me cagant i no ens enteraríem perquè fotria pudor, sí? Normal. Bé, aleshores us dic això també una mica perquè si a vegades alguna vegada veieu alguna persona en cadira de rodes pel carrer que fa mala olor, no penseu que és un porc, sinó que senzillament és producte de la putada d'estar en cadira de rodes. Una altra de les problemàtiques és que en el moment que un té una lesió medular, nosaltres per regular l'orina també tenim l'esfínter, que és un muscle, que al no estar innervat, sempre parlo de la meva lesió, n'hi ha de pitjors, n'hi ha de millors. Aleshores, al no estar innervat aquest muscle, queda travat, queda tancat, vol dir que automàticament fa retenció d'orina i per aquest motiu et pots morir. Què et fan? Automàticament el que et passen al quiròfan i et tallen aquest muscle. De fet, de manera que automàticament estàs constantment orinant quan es produeix l'orina. És com aquella aixeta que se li trenca la goma, la junta i constantment està gotejant. Doncs aquest cas és el meu. De quina manera solucionem això? Doncs bé, en el cas dels homes ens posen un col·lector és ni més ni menys que un condó amb un forat a davant. Aquest forat a davant va connectat a un tubo i aquest tubo va a una bossa que jo porto aquí al cap. Aquesta bossa ja forma part de tu per tota la vida, igual que ara els mòbils a vosaltres, doncs això és el mateix. Al vespre també, perquè en el moment que al vespre la meva dona em posa al llit, m'ha de canviar aquesta bossa que és de 750 centímetres cúbics per una de 2 litres per no tinguer-se que llevar al vespre a buidar-me la bossa, evidentment. Per què? Quin problema hi ha? Que en el moment que se t'omple aquesta bossa, automàticament, si se t'omple, et salta el col·lector. Al saltar-te el col·lector, et pisses a sobre, ni més ni menys, perquè no pots fer res. En el cas meu, com que jo no puc buidar la bossa per mi mateix, automàticament jo ja tinc la dependència
de que una persona, si jo vaig pel carrer el poc que puc anar, ja necessites d'una persona perquè demanar-li sisplau aviam si et pot buidar la bossa, perquè si no te la buida et pixes a sobre. Doncs aquest és el meu grau d'independència que jo tinc, tan curt o tan llarg com el temps que jo necessito per omplir aquesta bossa, que és mitja hora, que és una hora i mitja. Ara, per exemple, abans de venir, aquí el meu company Aníbal, abans d'entrar aquí, li he dit, Aníbal, mirem la bossa, n'hi havia una mica, com que jo aquí segurament estaré hora i mitja, 2 hores, jo no sé el rato que tardaré. Aleshores, si no vinc amb la bossa buida, vinc mig plena, potser d'aquí mitja hora o 3/4, la tinc plena del tot, i us tinc que dir un moment, sisplau, que me n'haig d'anar a pixar i haig d'anar al carrer a pixar, evidentment, perquè no tots els lavabos estan adaptats. Però ja necessito d'algú que m'ho faci, en aquest cas, que vinc amb el meu company de Pebrots, no? Alguna vegada m'ho ha fet el Salvador perquè me l'he trobat pel carrer, com algun dia us puc trobar a qualsevol de vosaltres i us ho puc demanar també. Però ja necessites d'algú. D'acord? Bé, aleshores aquí hi haveu moltes noies. Les noies és diferent. En el cas de les dones és pitjor. Per què? Senzillament perquè a les dones se'ls ha de posar una sonda. Aquesta sonda és una sonda constant que no pot portar, evidentment, i el tenir un cos estrany dintre provoca moltes més infeccions. I a part d'això hi tenim que sumar el tema de cada mes quan teniu el Covid. Imagineu-vos a mi que cal. I això és la part. Doncs bueno, ara, com sempre, vull tocar una mica el tema estrella, per mi estrella, no? Aviam, algun noi, tu, que tens cara d'espavilar. Sí, no, miris enrere, no, tu. És igual, tu al costat. No se t'ocorrent, Quin jovent, tio. Manen? El tema estrella. Sí. Digues. Va, que et sent el braç, va. Sí, pues el coito es este. Fotre un poco, no? Mira que us costa, hosti, quin jovent, tio. Mare, Déu meu, que vaig deixar abans, jo, El tema sexe. Evidentment, molts es preguntaran, bueno, i sexe com ho fem el tema, no? Aviam, sempre, des que hi ha el Viagra, gràcies a Déu, perquè abans era un medicina, des que hi ha el Viagra, en els homes, les dones no ho sé, no us ho puc dir, en els homes funciona, sí que funciona. L'home pot dona plaer a la parella, sí senyor, però cuidado, tu no el tens. Per què? Perquè no hi ha sensibilitat, amic meu. Ho dur, el tema? Sí. Havent guanyat abans, et tenien, perquè clar, jo tampoc puc agafar una xerica, et tenien que posar una injecció, sí, una injecció a la fica, sí, cap com us he vist. Imagineu-vos que vas a una discoteca i vinies amb una nena i et pots fotre una injecció que vingui, no és fàcil, vaya, no? Va? Bé, bueno, aleshores, ja us ho he dit abans, no? Sí que hi ha, que pots donar plaer a la parella, però tu no. En el cas d'un tenir un accident, una lesió medular, que això se t'hagi acabat ja per la vida. Us vull referenciar el cas de 2 companys meus que jo vaig tenir de companys al Vall d'Hebron, que també van tenir un accident i van quedar amb cadira de rodes, un pitjor que jo, que és el que us he dit abans, que un no es pot escollir el mal que es vol fer, sinó que es fa el que es fa. Un en 18 anys va tenir un accident de moto, un ciclomotor, el que és normalment, si algú hi heu anat, algun té algun, i tal, un ciclomotor. Es va fotre un pinyo contra un cotxe per una imprudència que va fer, va quedar tetraplègic, més que jo, només belluga el coll. Ni els braços, ni aquestes poques coses que jo puc fer, ell no pot fer ni això. Ell, si se li para una mosca, si se li fot un mosquit,
ja ha de demanar a algú que li tregui, ja no pot fer ni això, imagineu-vos. Bé, aquest és un, i un altre que és de Badalona. Aquest xicot va quedar pràcticament com jo, més o menys la mateixa lesió, també amb 18 anys. I a vegades, evidentment, ja sabeu que entre els homes sempre parlem de sexe, les dones també, amb un altre racó, i ells moltes vegades em feien el comentari: aviam, Josep, tu amb 38 anys, que és quan jo vaig tenir l'accident, evidentment ja fot els teus pinitos amb el sexe i tal, ja saps el que és, i bueno, però és que nosaltres ens morirem sense saber el que és tenir el plaer del sexe. Amic meu, ja tan sols per això ja és motiu com per pensar-s'hi abans de fer qualsevol imprudència, infracció o una tonteria que pugui conduir a tenir un accident i poder quedar com jo. A mi m'agrada molt fer números, i si aquí actualment, aquí a Espanya, tenim una esperança de vida actualment, a part de fotre pastilles per al tubo, per això, però bueno, és igual, d'uns 80 anys. Si descomptem 8 hores cada dia de dormir, que normalment és el que s'hauria de dormir, amb aquests 80 anys, teòricament, podem posar... hem perdut 27 anys de vida. Sí, compteu i us sortirà. Bé, doncs si jo ara conto des que jo vaig tenir l'accident amb 38 anys als 80, si arribés, ho dubto, descomptant aquestes 2 hores que jo necessito per evacuar cada 2 dies, perdoneu, que és temps perdut, és a dir, no foto res, intentar cagar i prou. Aquestes 2 hores cada 2 dies, o a l'hora que la meva dona emplea el dia que no haig d'evacuar per vestir, dutxar-me, vestir-me, posar-me a la cadira i tal, i si afegeixo els 18 mesos d'hospital, 1 any i mig a l'hospital, i jo visc a Parets. Algú de vosaltres de Parets? No? Bueno, és igual. Jo visc a Parets. De Parets aquí a Mollet moltes vegades vinc amb la cadira de rodes. Tardo en fer aquest viatge 1 hora i mitja, 2 hores, depèn de la calor, el fred, les ganes que tingui, si estic més fent merda o menys, i tal, no? Bé, quan aquest viatge realment en 5-10 minuts en cotxe i el fas. Doncs jo comptant tot això he perdut 7 anys més de vida. Així se sap, 7 anys. Quan un té un accident, doncs ara pots tenir un projecte de els estudis, treballar, no sé què, tal, tenir una família, etc. uns projectes. I sempre esteu parlant amb la gent, no? Que va passar, l'any que ve, no sé quantos i tal, faré. En el moment que té un accident, jo quan vaig tenir un accident, vaig passar de pensar en el present, vaig passar a ser un vell. Molts de vosaltres tindreu gent gran a casa i us explica les seves batalletes, no? Sí, quan jo tenia 15 anys, quan jo tenia 20, 25, i jo saltava, jo corria, jo anava... Sí. Però ara potser tens 70, 80 o 75 i tal, no? És normal, l'edat ha anat comportant això. Però, en el moment que jo vaig tenir l'accident, jo m'he tornat amb aquesta persona gran, perquè ara jo tot el que explico, el que voleu aquí, jo quan vaig anar al campionat de la Mercè de Karate, jo quan vaig anar a Cabo Roque, jo quan feia submarinisme, jo quan anava en bicicleta, jo quan. No, jo demà passat agafar la bicicleta i m'aniré a fotre a la muntanya amb un sapat, no? Això s'ha acabat, no? D'acord? Mireu, tingueu en compte que jo continuo tenint companys del gimnàs, quan jo feia karate, i aquests companys ara tenen els seus gimnasos que continuen donant classes de cara. Alguna vegada hi he anat, perdeu, i ara si no fos dues combinades no costa res. Però inclús imagineu-vos, amb un dels gimnasos que dies al Robert hi vaig anar, i això ho pot col·laborar la meva company,
No vaig poder-hi pujar perquè hi havia 5 esglaons per pujar. I si no t'agafa, no pots pujar. Imagineu-vos quin contrast. Ara, per allà on jo anava a fer footing, també per allà a la zona de Gallecs i tal, jo visc allà al costat i ara continuo veient la gent que va a córrer. I jo vaig amb la cadira, jo estic allà amb la cadira i me'ls miro. Sí senyor, me'ls miro. Els meus ulls, el meu cervell se'n va darrere d'ells, però amic meu, les cames no. Les cames no tiren. Què vol dir? Que automàticament, quan un queda en cadira de rodes, el teu cos queda presoner dins del teu cervell. El preu que es paga per això és molt car. Sabeu per què no apreciem la vida? Perquè ens l'han regalat. Com que ens l'han regalat, no li donem importància, no té valor, amic meu. I com que no té valor, no l'apreciem. Al no apreciar-la, vull dir, ens l'anem jugant, fins al dia que ens fotem mal. Quan ens fotem mal, després dius, ai amigo, i ara què? Si per desgràcia ja t'has fet mal de veritat com jo, amic meu, ja no hi ha marxa enrere. Així ja és de per sempre, vull dir, algú de vosaltres haurà passat algun encostipat i tal, i està fotut amb una grip, i bueno, durant aquella setmana que se'n va, que no se'n va, i l'hòstia, que l'antibiòtic no funciona, i veus els altres com funcionen de paorres pel mig del carrer, tens els collons quan estigui bé. Tranquils, una setmana de patir, setmana i mitja, i a córrer tot Déu, una altra vegada, no passa res. Però aquí no hi ha antibiòtic que ho curi, això ja és de per vida. Per això us dic que cuidado amb el tema de que això ni una setmana ni dues, jo porto 18 anys arrossegant aquest tema i els que em queden fins que no me'n vagi. O sigui, en el moment que es planteja una anada de vacances, què fa? Vosaltres com que sou joves, a casa dels vostres pares, diguem que quants diners tenim, no sé què, tal, pim-pam, anem a la platja, a la muntanya, doncs anem aquí a escorre el bou, hi ha castells, jo no sé. No hi ha cap més problema que veure els diners que tens, que disposes i escollir un lloc. Jo què haig de fer? Evidentment, veure els diners que tinc, escollir un lloc i abans d'anar-hi tinc que saber si és accessible. Per què? Perquè jo quan vaig a algun lloc i no m'he informat, pot ser que arribi a aquest lloc i en el quarto de bany no hi entri, el quarto de bany no estigui adaptat, perquè no hi hagi sensor, perquè hi hagi una escala, i tal. Se't redueix el món. El meu món està tan reduït, després veureu la pel·lícula que vaig anar a Camp Nou, que jo no necessitava de ningú, que jo que em portava els perots, entens? I ara, un esglaó de 2 dits, per mi és una frontera infranquejable. Necessito que algú que m'ajudi. Imagineu. Bé, algú de vosaltres té una moneda? Algun calent, no? Portareu o alguna cosa? Per una Coca-Cola o alguna cosa? És que no la puc agafar. Bueno, agafa, què té? Tira-la amunt, fes cara o creu, sisplau. Què ha sortit? Vale, gràcies. Una de les coses que jo no puc fer, agafar una moneda, ni fer cara o creu. Bé, ara pensareu, el tio està zombant, no? Ho podeu dir, Bé, quant temps ha estat aquesta moneda a l'aire? Concordeu tots en que ha sigut un segon? No vindrà ara de mil·lèsimes tampoc, Bé, un segon. Només us vull fer una reflexió. Teniu en compte que aquest segon és el temps que separa en el moment
de que qualsevol de vosaltres vagi en moto, foti alguna imprudència, etc., alguna situació de perill, aquest segon és el que separa d'estar com nosaltres aquí, estar com jo aquí. Imagineu-vos lo fràgils que som. Un segon. Què vol dir? Aquí ha sortit creu, no? Bé, ha sortit creu la primera. Hòstia, quina putada. S'ho creu la primera i has llepat. A mi m'havia sortit cara moltes vegades amb moltes infraccions que jo havia fet. Sí, jo no he sigut un àngel, no fotem, Jo he vingut aquí amb una corona, Està clar que tinguem en compte que moltes vegades surt cara. En aquest cas ha sortit creu, no sé si ets gafe, jo. Entens? Bé, a vosaltres segurament heu fet alguna imprudència, alguna temeritat moltes vegades i us ha sortit bé, us ha sortit cara. La prova d'això és que esteu aquí, sants estalvis i tots bé, molt macos i molt jovenets i de moure's tots, no? Bé, aquí l'únic que us vull dir és que d'ara endavant, després d'aquesta xerrada que jo us he fet, us la graveu una mica aquí. No us la foteu pam, aquí regardeu el coix aquest que collons a dir que m'expliques una mica, no? Graveu-se-la una mica i penseu que alguna vegada us pot sortir creu. El fet que a vegades us en recordeu de mi i feu alguna reflexió abans de pot condicionar que us surti cara o us surti creu. Jo crec que val la pena pensar una mica en aquesta situació. Sí, bé, jo us volia comentar que aprofitant ara que ha sortit el tema de les víctimes d'accidents de trànsit, el Servei Català de Trànsit va editar un vídeo entre diverses persones que havien estat víctimes d'accidents de trànsit i inclús el Josep va sortir en aquest vídeo. Tenim una petita part d'aquest vídeo que no surt ell, perquè com ja comptem amb ell aquí en persona hem cregut adient mostrar altres persones que també van intervenir en aquesta filmació. La filmació d'alguna manera vol rendre homenatge a les persones que estan al voltant de l'accidentat, perquè recordeu el que hem estat treballant aquests dies a les sessions. No només hi ha una víctima, quan parlem d'un accident de trànsit, al voltant hi ha molta gent que pateix les seves conseqüències, siguin pares, mares, germans. Aleshores, en aquest petit vídeo que dura, aquesta petita projecció que dura 5 minuts, podeu veure una mica com va anar aquesta filmació i el perquè, el motiu del per què s'ha fet aquest petit homenatge als familiars de les persones que han tingut que han patit algun accident de trànsit. Bé, com heu pogut comprovar, el que ha estat comentat Josep, hi ha diferents graus d'afectació després de patir un accident de trànsit. Des de l'Alba, que només pot bellugar només el coll cap amunt, només el cap. La Mireia, que malauradament va patir un traumatisme cranioencefàlic, cosa que li ha deixat en aquest estat. O en Xavi, que és funcional de cintura cap amunt. En principi seria una afectació diferent a la que té en Josep, que no té els mans funcionals, però en Xavi sí, cosa que li permet encara conduir. Em vinc a referir que aquests dies hem estat treballant el tema dels accidents, que ningú, com molt bé ha dit també en Josep, us ha recordat, ningú pot triar el mal que es fa. Et fas el que et fas. Un cop que tens un accident pot ser de no fer-te res a quedar un ventall de possibilitats que aquí tenim una petita mostra. També fer esment el coratge que té tota la gent que està al voltant d'aquestes persones, perquè ja veieu que la germana de la Mireia també s'ha dedicat en cos i ànima a cuidar de la seva germana, la mare de l'Alba, que inclús ha hagut d'apuntar-se a Can Coral, a classes d'anglès, per tal d'estar amb la seva filla durant el temps que dura la seva preparació universitària. Mentre ella està a la universitat, doncs la seva mare ha d'estar al costat d'ella. I vull dir més que res que canvieu la vida. La vostra canvia i canvia també la vida de les persones que teniu al voltant. Ara continuem, si de cas, amb l'exposició d'en Josep. Torno a insistir, com he dit abans, que si teniu algun dubte, alguna pregunta,
doncs ara seria el moment també d'anar treballant una miqueta aquests dubtes que queden o aquestes qüestions que no sabeu o que voleu esbrinar, i per tal que doni temps aclarir tots aquests dubtes, doncs a partir d'ara podríeu interrompre en qualsevol moment. Jo ja notaré qui vol intervenir i donaré la paraula. Després, el que no voldria que malinterpretéssiu és que potser algú pot pensar, bueno, si tinc un accident, la companyia segurs em pagarà. Sí, home, em pagarà si no tens culpa. Perquè si tens culpa, amigo, ni un duro. I en el cas vostre, que no heu treballat mai, l'únic que dona el govern són 300 euros. En 300 euros no tens ni per fugir de forma del cul. Per no allargar-me. Aquest esport és molt car. Bé, quants d'aquí, per exemple, viviu en algun pis sense ascensor? Imagineu-vos que tinguéssiu un accident i tinguéssiu que anar en cadira de rodes. Què passaria? Com pujaríeu a la casa vostra? Quan hi ve, no? Dime. Pero... Claro, es que esto es un planteamiento también que hay que hacer. Una cosa que podria comentar, una cosa també segurament, evidentment, amb els pares, i els pares tenen la seva manera de conduir, els seus hàbits, o mals hàbits, que vosaltres ja els comenceu a conèixer. Perquè el Salvador us ho ha explicat, perquè vosaltres ja teniu una edat que comenceu a estar interessats en aquest tema, que si l'accés a la velocitat, que si el teu pare va i es pren les cerveses al bar, perquè agafa el mòbil, etc. Tot això vosaltres ja sabeu que no es pot fer. No sé si ho fan davant vostre. Confio que no. Si hi ha algú que ho fa, algun pare que ho fa, jo sí que us demano de cap Daniel. Per què? Per una qüestió molt senzilla. Primer, està posant en perill amb ells mateix i tots els que porten el vehicle. Això ja d'entrada. En segon lloc, perquè està donant una mala educació a qualsevol de vosaltres com a fills i està fotent per terra la feina del Salvador i una mica la meva també, perquè si aquí us estan dient cuidado, cura, coherència, sentit comú, no sé què, i qualsevol del pare o la mare o el seu germà està fent les coses malament, vosaltres imitareu el vostre pare o mare familiar que ho fa malament. Per què? Perquè pensareu que quan ho fa el meu pare o la meva mare ho deuen fer. Què pot passar? Que en el moment que els vostres pares o familiars els estigui sortint cara i no passa res perquè surt cara, brots, però el dia de demà, d'aquí 4 dies, perquè ja la societat ho exigeix, vosaltres portareu el cotxe, segurament. I aquests mals hàbits que vosaltres heu vist amb els vostres pares o familiars ja pel sistema els activireu i començareu a ser infractors en potència. I podria ser que allò que no els ha passat als teus pares o als teus familiars, de tenir un accident i fer-se mal, podria ser que a vosaltres no tinguéssiu la sort de disfrutar i us sortíssiu de l'era. No tindríem part de responsabilitat dels vostres pares per haver-vos educat malament. Per això crec que és convenient que si veieu els vostres pares que fan les coses malament, renyeu-les. També teniu en compte que podeu fer mal a altres, O sigui, no teniu que porteu un cotxe o sigui, el que sigui, per fer qualsevol impudència, també podeu fer mal als altres. Els altres, ningú té dret a fer mal a la vida dels altres. Cadascú no sé vida a fer una vulgui, però la vida dels altres és molt respectable, igual que tu vols que respecti. Jo també, perquè veieu una mica el temps que qualsevol de vosaltres tardaria en doblegar el paper, posar-lo sobre la carta i el que jo necessito i el temps que faci. Que és aquest temps que ja no puc.
Ara, quan vaig a la bústia a tirar-la, no? Com ho faig? Si necessito les mans per tirar del cap. A la motxilla, si me la poso, després me la puc agafar. Jo com una persona molt parlada, no me caga la vida. Bueno, doncs aquí un s'ha de fer la sedimentiva, agafa la carta. Està clar que no aniré 3 carrers amb la carta a la boca. No prou que porto un diari. Bé? Aleshores, ni la cava perquè pot d'haver per la puta a l'aire, correcte? Bé, doncs per les ingènies. La samarreta i tal, i ara tires el carro i te'n vas a llançar la carta a la boca. Amb el guant aquí, i com el que sigui, i el venir gotejant. I ara què? Què fem? L'agafem o no? Tu què dius, que l'agafo o no? Tu? Sí? Sí que dius. Quants diuen que sí, quants diuen que no? Ja. Que sí? Sí, a la funció. Sí? Vale, vale. El del sobre ho veieu clar que no l'agafaria? Vale, vam intentar agafar. Sí? Avui m'ha sortit bé, a vegades. Bueno, bé, aleshores sí que és cert que amb ganes i voluntat hi ha moltes coses que es poden arribar a fer, però sempre hi ha algunes que és impossible agafar el so. D'acord? Quan m'hi foto la cullera, em dóna la flava al cigró. Vale, companys? A partir d'aquí ja puc menjar per mi mateix. D'acord? Però si no tinc aquesta eina, aquest tros de cuiro, alguna vegada la meva dona se l'ha deixat a casa quan no la puc rentar o ja la rentat i no me l'ha portat aquí. I he arribat al restaurant i la meva senyora m'ha tingut que donar de menjar com a un nen. Tot i amb això, puc agafar, escudella, puc menjar la carn i tal. Les coses que s'han de tallar automàticament ho han de fer. Perquè jo no puc agafar el pa, la menjar. D'acord? Us podria dir 50.000 persones. Pregunteu. Material de preguntas, venga. Digues. Una minusvalía, al cabo del tiempo no puedes ganar sensibilidad, por ejemplo, en las manos o algo. Teóricamente no. Perdona, que no has sentit la pregunta, que si amb una minusvalia al cap del temps pot guanyar sensibilitat o no, si és possible guanyar sensibilitat amb el pas del temps, amb alguna discapacitat, alguna minusvalia. Cuando tienes una lesión medular y será el tiempo de 2 a 3 meses que quedas, a partir de los 3 meses aquella edad prácticamente está estancada. Ya prácticamente no recuperas. Con el tiempo de recuperación que te tienen en el Vallebrón, en la bomba, es el tiempo máximo. Cuando te dan el alta ya prácticamente ahí estás.
Què més? No tenim més preguntes? Digues. El tema mòbil, per agafar o per menjar? Com dius, com? Vale, sí. Aviam, jo per exemple el poso aquí penjat, correcte? Ara jo l'havia pagat, la votació, i ara l'havia engegat. El poso, en aquest cas el poso aquí sobre la taula, però me'l poso sobre la cama. Val? Doncs ara imagineu-vos que jo la cama i automàticament amb aquest punyó d'aquí, perquè el fil no tinc força, el treto, i després amb el mateix punyó aquest, automàticament marco els números, i quan haig de parlar, el que faig és el que puc agafar, agafes des d'aquí, el poses aquí, el tires, i te'l veus. És el sistema. I clar, qualsevol persona que em vegin a mi, has funcionat el mòbil i tal, senyor, però de quina manera? Enteneu? Què més? Està? Digues. Manen? Sí. Aviam, aquí Mollet i Parets, l'associació està fotent molta canya als ajuntaments i s'està conscienciant bastant. El que passa és que mai és prou suficient, perquè com que nosaltres som una minoria, resulta que gairebé a nosaltres, quan s'obre un diner, quan s'obre no sé quantos, de totes maneres sí que puc dir que la feina que estem fent a l'associació està donant bastant fruits. No tots els que voldríem, però te'n trobes moltíssims. La zona centre i tot això sempre està més ben arreglat, igual que si anem a Barcelona, igual. La zona política i tot això, de collons, perquè l'any 92 va arreglat, però aquestes persones que són de Barcelona n'hi ha. El que sí, ara que volia aprofitar el tema de que si per exemple hi ha molts pares que jo no sé si tenen per costum d'aparcar en zones reservades per minusvàlids, perquè com que està buida i tal, voldria que els fessin una reflexió. Quina és? Senzillament que aquestes zones reservades per minusvàlids estan a puestos estratègics perquè nosaltres tinguem més facilitat degut a les dificultats que tenim per anar a certs puestos. Jo agrairia també que els diéssiu l'atenció i diu reservats sobre minusvàlids, parts de directors, etc. Perquè nosaltres a vegades, aquell reservat de minusvàlids, aquell pas de directors que el cotxe del pare de mal va deixar allà, per 5 minuts vaig jo i com que no puc passar, haig de donar tota la volta a una manzana o dues per anar al puesto de donar. Ojalà jo tingués 2 cames i tingués que anar a aparcar la llagosta i venir a caminar. Què més? Ja esteu? En sou molt? Digue'm. Después de esos 18 meses que pasaste en el hospital, que imagino que fueron duros, al salir de allí, ¿qué sensación tuviste una vez en la calle? De desamparo total, porque lo que no os he comentado es que yo tuve el accidente 3 días después de haber enterrado mi anterior mujer, que se murió de cáncer. El día 15 de enero la enterré con un cáncer que llevaba ya bastante tiempo y el día 18 me pasó esto. ¿Qué ocurre? Que te vas a casa, no tenía hijos, con unos padres con 70 años, imaginaros vosotros que tus padres, que yo para mi padre era un ídolo, un máquina total, y que de hoy a mañana tu padre te tenga que tirar la mierda, te tenga que luchar, te tenga que vestir, te tenga que acostar, todo lo que he contado. Entonces, no has tenido el color, pero es que no puedes hacer nada. El sentimiento de rabia contra la vida, el por qué me ha pasado a mí esto, bueno, porque la cagué. Ya está. Esto lo digo. ¿Qué ves? Pero tampoco acabaste mucho, porque salí de eso de mi primera imprudencia, ¿no? Pero podrías haber estado ahí para hacer otra cosa y venir de los... Bueno, pero la cuestión es que el principio de los principios fue que yo cometí una imprudencia.
Pero jodía al otro, ¿eh? Jodías al otro igual que el otro te jodía a ti. Pero bueno, vamos a ver, por coherencia, imagínate de que este otro hubiera sido algún familiar tuyo. ¿Qué me hubieras dicho? Amigo. No, tampoco la acabamos. No, únicamente que no cumplimos la normativa. Y otra cosa que quisiera decir es de que si en aquel entonces, hace 18 años, la normativa, hubiera existido la normativa del chaleco reflectante, que no existía y por eso no llevaba, si yo me la hubiera puesto, probablemente que el señor me hubiera visto y no estaría hoy aquí. Pero como no existía, al contrario de esto, yo había ido al Mateo para tiempo atrás y lo había visto un chaleco reflectante, pero aquí en España no estaban y cuando fui a Inglaterra digo, coño, ¿esto por qué? Luego me di cuenta de por qué. Ahí viene que comprarlo. ¿Qué es? Dime. Una vegada que agafes un transport públic, podries agafar-ne algun o t'haurien de portar un cotxe? M'han de portar a mi amb la furgoneta que jo em vaig tenir que comprar, adaptant i tot això. Transport públic n'hi ha adaptat, però la problemàtica que hi ha, que els anclatges que hi ha encara s'han de millorar molt més. Doncs bé, ara ja, per concloure aquesta sessió, us hem preparat un recull d'imatges que hem seleccionat de la vida anterior que havia en Josep, amb totes aquestes coses que us ha dit que feia, no? A vegades la qualitat d'imatge no és la més dient, perquè ja són quan tenen pantalles aquestes imatges, però crec que hem volgut captar una miqueta l'essència, una mica de tot el que s'ha explicat aquí. La personalitat que Josep tenia abans troba a faltar. Com us dic, aquesta projecció dura un quart d'hora i quan acabi aquesta projecció doncs, farem el comiat i donarem per concloure aquesta xerrada. Bueno, ja heu vist una mica els meus 38 anys d'abans i, bueno, d'alguna manera voldria que us quedéssiu amb l'última frase que he portat aquí, que la vida és molt maca per viure-la, no val la pena jugar-se-la, teniu tota la vida per endavant, aprofiteu que esteu bé, no busqueu la veu. A partir d'aquí, us agraeixo molt l'atenció que m'heu tingut i quan em veieu pel carrer, jo no me'n recordo de tots, evidentment, no? Espero que em saludeu, em fa molta il·lusió i a partir d'aquí, quan el Salvador us passarà el correu electrònic meu, si voleu escriure i enviar més informació, inclús jo també demanaria que ho féssiu saber als vostres pares, perquè això vosaltres us inicieu ara, us esteu educant ara, però els vostres pares potser han agafat els hàbits i també a vegades es necessita per educar-nos, d'acord? I que estic a la vostra disposició per el que faci falta. Moltes gràcies per tot.